Festes de la Solidaritat. Bon dia a tots i totes. Un any més celebrem la Festa de la Solidaritat, una festa que ens ajuda a dues coses ben diferents i boniques. D'una banda, a recaudar diners pels nens apadrinats pel centre i, d'altra banda, a contar-vos amb cançons i imatges coses que trobam ben interessants. Sabeu que aquest any el protagonista de la nostra festa és l'hivern, així que us anem a xerrar un poc d'ell a través d'un viatge musical arreu del món ben divertit. Escolteu, la cançó que ha preparat l'alumnet de segon ens farà un tast del que descobrirem el nostre viatge. Com bé diu una dita ben coneguda, a l'hivern el millor amic és un bon abric. El nostre viatge parteix des de casa nostra, des d'Eivissa. Aquí en aquesta època és hivern, una de les 4 estacions que tenim durant l'any. L'hivern a Eivissa comença al desembre i acaba al gener. Durant aquests mesos notem més fred que la resta de l'any i tenim menys hores de llum solar. Nosaltres, al pati, per fugir del fred, ens agrada córrer per entrar en calor a poc. Tenim altres països de l'hemisferi nord
que estan igual que nosaltres, com Rússia, nord d'Europa, Nord-Amèrica o Canadà. Cinquè ens cantarà una cançó dedicada al fred que tots i totes passem durant aquests mesos de l'any. Canto al fred. Des d'Eivissa fem la primera aturada del nostre viatge a Islàndia. Sabeu què passa allí? Durant l'hivern fa tan fred i les temperatures són tan baixes que fins i tot hi neva! Sabeu que poden jugar els nens i nines durant l'hivern a Islàndia? A crear el seu ninot de neu. Quart i cinquè d'educació infantil ens contaran com s'han imaginat aquest ninot de neu. És ben divertit, escolteu bé.
La següent aturada del nostre viatge serà Argentina. Per sorpresa nostra, si viatjam a aquest lloc durant el desembre, gener o febrer, no ens caldran barrets i bufandes. A l'hemisferi sud del nostre planeta durant aquests mesos és estiu. El nostre viatge s'haurà de posposar fins al mes de juliol, mes en què nosaltres començam a gaudir de l'estiu, però ells, de manera contraposada, comencen a viure l'hivern. Ells i les alumnes de primer ens ho cantaran cantant un twist ben divertit. nosaltres, de l'hivern, quasi tots ens agrada. Una cosa ben divertida de l'hivern és el vaho, que es forma a cada paraula nostra quan fa fred. Ho heu observat mai? La calentoreta de l'aire que desprèn el nostre cos amb el contrast amb l'aire fred de fora fa aquesta magnífica reacció química provocant el vaho, és a dir, vapor d'aigua. Ui, que és divertit! A Sant Joan fa molt de fred a l'hivern, però com bé diu la cançó, ens abrigam molt bé portant la bufanda i uns guants calents. Les i els alumnes de tercer ens contaran tot cantant què els agrada de l'hivern. Bufar
Els nens i nenes de la Britxa hem decidit anar a un país que es troba ni molt al nord ni molt al sud del nostre planeta. Un país que es troba a prop de l'Equador, aquella línia imaginària horitzontal que divideix l'hemisferi nord i sud de la Terra. Un país conegut per la seva vegetació i animals ben colorits. Costa Rica. Sabeu que han descobert que mentre nosaltres portam abric i bufanda, allí no saben què és el fred i poden gaudir de la platja tot l'any. Els acompanyem? Després de veure els que ens han contat els i les alumnes de sisè infantil, nosaltres ens demanem per què hi ha tantes falses creences de l'hivern a dia d'avui. Hem fet un llarg viatge partint d'Eivissa, hem arribat a Islàndia, a Argentina, a l'hemisferi sud i a Costa Rica. Amb aquest viatge tan revelador, de ben segur sabem més coses sobre l'hivern arreu del món. Yo me preguntaba
llarg i bonic viatge, tornem a Eivissa sabent moltes coses més. Sabem que l'hivern no és igual per a tothom, ni per tot el món. Ara, aterrant una altra vegada a la nostra illa, volem celebrar l'hivern amb il·lusió perquè aquí, lloc de diferents cultures, creences i idiomes, tots i totes tenim en comú que és una data per celebrar i viure l'hivern ple de colors. Gràcies per acompanyar-nos en aquest viatge. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres.